aquell govern que es va presentar com el govern hereu del, de l'1 d'octubre, doncs és un govern que ens va explicar al principi de la legislatura que vindria a parlar de sobiranies. I aquest govern, a dia d'avui, en paraules del propi president, és un govern fracassat i ens presenta el full de ruta comptable d'aquest govern fracassat. I, per tant, podria haver apostat per defensar un marc polític i econòmic no subordinat ni a l'estat espanyol ni a la Unió Europea. Podia haver apostat eh, per dotar-nos de capacitat pres, eh, pressupostària pròpia, de capacitat real de decisió, aprofitant que hi havia tanta gent disposada a defensar la sobirania del poble de Catalunya. Però el que hem vist és que Finalment, hi ha un pressupost subordinat que no ens deixa capacitat real de decisió sobre el projecte econòmic, social i cultural per al conjunt dels països catalans. I per tant, el que veiem és una situació de dependència. Però avui els pressupostos eh ens permeten eh com a mínim una capacitat d'administració mínima i tampoc s'ha aprofitat aquesta capacitat d'administració mínima per respondre a les reivindicacions socials dels diversos eh, sectors i per això nosaltres hem presentat aquesta esmena a la totalitat i també treballarem en aquestes esmenes a l'articulat. Veiem que el marge que hi ha hagut respecte a l'avantprojecte de l'any 2019 no és de 3.070 milions d'euros, és de 1.300 milions d'euros i segons dades del propi departament, perquè les coses es mantinguin tal i com les coneixem, perquè els serveis públics estiguin tal i com els coneixem i se segueixin prestant tal i com estan a dia d'avui, la despesa tendencial, la despesa que ja està aparaulada, ja puja a uns 1.250 milions d'euros. 1.250 milions d'euros que responen també als pactes retributius que es van fer amb les treballadores i a les noves ofertes de treball o a la nova eh, regulació de la renda garantida de ciutadania o a la llei de dependència en la seva gran major part. I per això nosaltres tornem a repetir que aquests pressupostos són continuistes i són uns pressupostos que no reverteixen les retallades malgrat els grans titulars. Dia. A mi m'agradaria preguntar, no sé si us han convocat ja la taula independentista que s'hauria de fer aquesta setmana, en principi la setmana passada el president va dir que la convocaria per aquesta setmana, heu estat en contacte i en aquest sentit, i ja heu deixat clara la vostra posició, que no confieu gaire en, aquest, en aquesta mesa de diàleg amb el govern espanyol, m'agradaria saber si quan es convoqui aquesta taula i penseu continuar anant per fiscalitzar o si ja ho doneu per perdut i no, i no hi anireu. Gràcies. Bé, nosaltres de moment no tenim notícies d'una nova convocatòria d'aquesta taula i, per altra banda, ja hem dit per activa i per passiva, que aquesta negociació d'estat, que aquesta negociació entre governs, eh, segurament té uns objectius diferents al de defensar l'exercici del dret a l'autodeterminació. Potser estem parlant d'un nou reencaix dins de l'estat espanyol o d'un nou model de finançament, però en cap cas veiem en aquesta taula una oportunitat per exercir de forma concreta el dret a l'autodeterminació. No sé qué les parece la, uh, la, las declaraciones del vicepresidente Aragones esta mañana, contando con ustedes para un posible nuevo gobierno. Bien, eh, nosotros siempre lo hemos dicho que cuando se trate de profundizar en la consecución de derechos sociales, que cuando se hable de mejorar las condiciones de vida de la gente, que cuando se trate de hacer un, un paso hacia adelante para defender la autodeterminación, un horizonte eh, nacional y social, eh, que para nosotros es evidente que es muy necesario y que hoy no existe. Y que para ello siempre estaremos, pero lo que hemos visto por parte de este Gobierno, la obra de Gobierno ha sido totalmente la contraria. Ha sido la de profundizar en privatizaciones, la de no responder a las reivindicaciones populares, la de seguir llevando a cabo políticas que van en contra del territorio y que siguen degradando nuestros ecosistemas. Y, por lo tanto, si este es el programa de Gobierno, si este es el proyecto político que quieren desarrollar, eh, pues. Es que republicana o cualquier otro partido que hoy conforma el gobierno, pues nosotros en ningún caso podemos estar al lado de esta, hoja de, ruta, de esta hoja de ruta de estabilidad institucional que pretende que todas las cosas sigan igual y cerrar esa esclecha que se abrió con el 1 de octubre o que también se abrió con el 15 de mayo que se abre cada día cuando las vecinas se organizan ante un desahucio que se está produciendo cada día. De hecho, hay 108 desahucios diarios solo por alquiler.